El tren continua sent, igual que el deute històric, un altre deute històric, quan portem moltíssims anys volent anar des de Gata, per exemple, a València en un transport públic i de qualitat. Continuar mirant per un altre costat és continuar faltant a tots els drets que tenim, igual que la resta de l'Estat, a un transport públic i de qualitat. Jo vinc d'un poble xicotet, de la Marina Alta, els poblets, i la veritat que els nostres joves per anar a València cada vegada ho tenen més difícil. El tren de la costa és essencial, ja no només a nivell econòmic, sinó a nivell social i mediambiental. Si els pobles xicotets estem trencant-nos les banyes per a lluitar contra el canvi climàtic, el tren és essencial i l'ús excessiu de cotxes està malvant la nostra terra i el nostre territori. Bon dia, avui hem vingut fins a Oliva. Esta és la proposta que tenim compromís de com podria ser un sistema de ferrocarrils digne per al nostre país. Per a vindre a Oliva, des de Castelló, que hem eixit, no hem pogut vindre en tren. El tren sabeu que és un autèntic caos, de Castelló a València no falta que vos digui que és un tren amb múltiples paralitzacions, ajornaments, una freqüència insuficient, endarreriments constants. De València a Gandia encara pitjor, és un tren saturadíssim, és un tren que encara discorre per una via, que en teoria aquest tram s'hauria d'arreglar en la duplicació de la via i encara està eternitzant-se, però des de Gandia fins a Oliva no hi ha res. I des de Gandia fins a Alacant, l'únic que pots trobar és des d'Alacant fins a Altea una espècie de tramvia que tampoc no dona servei. La nostra aposta és que hi hagi ferrocarril en tota la costa. Ho portem reivindicant des que estem en política, des que estem en les Corts Generals, també ha sigut una llista de reivindicacions que any darrere any, en els pressupostos generals de l'Estat, en el Congrés i el Senat, ho presentem. L'excusa del govern, sempre que li he preguntat, que mai hem deixat de preguntar i sempre ho hem estat defensant, és que està en suspens mentre no s'arregle la tramitació de l'avaluació ambiental del projecte. És una decisió purament arbitrària. No hi ha cap justificació tècnica que digui que aquesta avaluació ambiental no se pugui tramitar correctament. Volem un tren que vertebra el nostre país. Estem davant d'una emergència climàtica, estem davant d'unes carreteres saturadíssimes, estem davant uns preus dels combustibles que mai havíem vist i enfront d'això el que fa falta és connectar-nos, fa falta ferrocarrils i aquesta és la nostra proposta. Volem que el tren arribi a Oliva, que arribi a Dénia, que arribi a Altea, a Benidorm, a tots els pobles de la Marina i de la Safor, a totes les comarques del nostre país. Tenim una proposta i per això hem vingut també a Oliva a defensar-la, com estem fent poble a poble, comarca a comarca. Bueno, és una campanya, és continuant, aquestes reivindicacions de que un 10 de febrer de 1974 ens varen furtar el tren, sí, ens el varen furtar, en la perspectiva de que tenia que tornar i no va tornar. O sigui, encara estem esperant aquest tren. Ens venen unes vies híbrides que també albergarien a un tramvia, doncs bueno, que facin les vies i quan vinga el tren després ja que facin el tramvia. Però ara de moment ni vies, ni tramvia, ni tren, però nosaltres seguim reivindicant aquest tren de la costa que volem i que necessitem així en Oliva, tan necessari per a les nostres infraestructures, tan necessari per a la nostra economia local i que necessitem, per favor, aquest recolzament i aquest crit al Ministeri, aquest crit a Conselleria, aquesta reunió que ens va prometre, en el que estarien tots els alcaldes implicats per a fer aquest recorregut, per a fer aquest traçat de la via. Volem, per favor, que aquesta reunió tinga plaç i volem que se'ns diga què va fer-se al respecte, perquè necessitem saber si aquestes inversions estan recollides en el pressupost, perquè si no estan recollides en el pressupost, per molt que ens venguen aquest tren, jo crec que no arribarà cap ací. Necessitem de veres saber en tota seguretat com està aquesta planificació, quan pensen donar-nos una resposta i res, així des d'Oliva seguirem reivindicant aquesta infraestructura tan necessària per a aquest poble. S'havia fet com un intent d'entrar almenys en pressupost, un tramo que arribara fins a Oliva, segons tinc entès, però ja vos dic que no ho tinc de ninguna manera expressament sobre paper, però sí que és veritat que aquesta reunió que se'ns va prometre és la que jo reivindique, que se'ns informe a tots els alcaldes implicats, a totes les comarques que estem pendents d'aquesta via ferroviària. És una reivindicació des de fa 40 anys de l'esquerra valencianista d'aquestes comarques. Pensem que és vital per a la gent d'aquestes comarques, per a mantenir també que la gent jove, sobretot, es quedi a viure a aquestes comarques i també reivindiquem que és una poca vergonya la falta d'inversió que està tenint en la línia que ja existeix, que arriba a Gandia.
jo voldria que tot el món poguera comprovar el desastre que és posar-se a les 7 o les 8 del matí quan la gent se'n va a treballar, perquè han llevat trens, perquè no renoven ni inverteixen en els que n'hi ha, perquè en 20 anys es tarda 10 minuts més en fer el trajecte de Gandia a València que es feia, i la veritat és que som una zona molt oblidada pel govern de l'Estat i caldrà continuar reivindicant fins a que els partits del Partit Popular i del PSOE realment tinguin la decència de fer-li cas a la gent d'esta terra. Sí, bé, doncs a Verger fins l'any 74 era un poble pròsper que tenia una estació de tren molt concorreguda, que es notava en el teixit econòmic, que estava en plena expansió i va ser acabar fa més de 40 anys, i quasi 50 pràcticament, i continuem esperant el tren. I ni el Partit Popular ni el Partit Socialista ni han sigut capaços ni volen que hi haga un tren digne i útil per a la nostra comarca, la Marina Alta, i per al Verger. I això és el que estem així reclamant, ja quasi d'una manera religiosa i litúrgica, com tots els anys, demanant el tren, que no tenim i que volem. Des de Pego, per a nosaltres, el tren és fonamental. De fet, allà teníem estació en l'Estat Sant Jaume fins quan hi havia tren a la costa de Dénia a Gandia. La veritat és que és fonamental per a un jove que va estudiar a València, un treballador que treballa fora del seu poble. Per a seguir vivint al nostre poble, no tindre tren realment suposa una gran dificultat per a molts, el que està fent que molta gent decidisca viure en un altre lloc. Nosaltres volem pobles vius, la Marina no pot ser que siguem oblidats d'aquesta manera. No es tracta només de tindre un tren que passe per la Marina i faci una sola parada, sinó volem unes rodalies de veritat, que vertebren el territori i que acaben amb aquest tall, aquest buit que hi ha allà. I crec que els pobles de la Marina estem perdent moltes oportunitats per culpa d'això. No volem ser una comarca on vinguin a aterrissar els turistes a passar cada setmana, sinó volem una comarca viva on la gent pugui viure en condicions com les altres comarques del nostre país. Doncs bé, des de Pedreguer no es pot negar que tant des del teixit associatiu com que des de l'Ajuntament sempre hem estat lluitant per tindre la connexió tant cap al sud com cap al nord del tren que ens estan torejant per tots els costats, i estem una mica ja farts que d'una banda ens venguen invents com és un tramvia per part dels socialistes, un tramvia que tardaria 2 hores i mitja en anar cap a Gandia, o la idea del PP des de la Diputació d'Alacant, que també ens ixen en la broma d'invents que no van a cap de lloc. Nosaltres el que demanem i exigim ja al Ministeri, que és al cap i a la fi el que té les competències del tema és que d'una vegada traga l'informe mediambiental que li dona la positivitat, que és l'únic que falta de moment, i que posen els diners en els pressupostos per a que tiren endavant. La comarca ja està farta d'estos flameraes per part dels partits socialistes i del Partit Popular, que al cap i a la fi l'únic que fan és remenar les consciències i enfadar a la gent, i el que volem és simplement que el Ministeri doni l'aprovació a l'informe mediambiental, que tiren endavant amb el tren, i este greuge comparatiu que tenim des de fa molts anys deixa de ser un problema per als habitants de la nostra comarca. Doncs bé, ens trobem en la part del passeig on estava l'estació del tren i estem davant d'un dels 2 edificis que ens queden de lo que era l'antiga estació. Concretament, l'edifici que estem ara davant eren el que eren els banys públics de l'estació d'Oliva. L'altre edifici que ens queda era el dipòsit d'aigua per a omplir les calderes de les màquines a vapor. I és el poquet que ens queda de lo que és l'estació del tren i del tren a Oliva, que a veure si d'una per totes ja tornen a portar-lo després de passar ja més de 40 anys, perquè va ser en 1974 quan va acabar de fer la línia de Gandia a Dénia. Sí, el tren anava de Gandia a Dénia, però empalmava també per anar a Carcaixent, i la veritat era un motor econòmic molt important per a la nostra ciutat, perquè el tren es gastava, tots els magatzems de taronges de quan va començar el boom de la taronja estaven situats en aquesta part de passeig i gastaven el tren per exportar el que era la taronja. A banda també el turisme d'Alcoi i de la Vall d'Albaida, tota la zona interior, baixaven el tren per estiuejar així a Oliva.